Us presentem l'agenda cultural amb algunes de les activitats que es fan aquests dies. Aquest divendres, dissabte i diumenge encara podeu participar de la segona edició del Festival Conte Contat, un festival de contes que organitza l'Alcavot i trobareu esdeveniments per a tots els públics. El programa de música experimental de Ràdio Castellà Ones de Crom celebra el seu 20è aniversari. Ho farà amb un acte musical a l'auditori. Si voleu passar una estona de suspens, la pel·lícula d'aquest diumenge d'estrena és per vosaltres. I arriba l'última setmana en què podreu visitar l'exposició Art i Teràpia. La mostra de dibuixos s'ha estrenat a Castellà i després visitarà d'altres ciutats. Gaudim de la cultura!